Ya sé que molesta el sol, pero aguantar un poquito. Comencem la revista amb esta foto de família. Són les 132 candidates a les Corts d'Honor de les Falleres Majors de València de l'any que ve. Dins del calendari de proves a les que estan sotmeses, avui han tingut una jornada de convivència al Bioparc. Acompanyant-les, com és habitual, els jurats que han estat pendents d'elles en tot moment i no han deixat escapar cap detall. La más pequeñita nació aquí en Bioparc. La d'avui és una de tantes proves a les falleres que volen representar la festa. Al Bioparc han viscut una jornada molt distesa, però sempre davant la mirada dels jurats que no deixen en cap moment d'avaluar-les. I és que poden dir que el compte enrere per a conèixer a les 26 afortunades ja ha començat. 7 dies. Només 7 dies per a conèixer les Corts d'Honor de les Falleres Majors de València 2012. D'estes 132 candidates, només 26 sentiran el seu nom en la Font de Sant Lluís el dissabte que ve. Avui han passat un matí de convivència al Bioparc. Una prova més davant els jurats que no les lleven l'ull ni un segon. Para verlas en un ámbito diferente al mundo fallero, ¿no? Para que pasen un día divertido, que estén pues eso, en un ambiente desenfadado. Y nos estamos fijando ahí mucho pues de cómo reaccionan, cómo están comportando. Una decisió que no és gens fàcil de prendre. El jurat assumís la seva responsabilitat en molt d'heroisme. En la que busquen una xiqueta correcta, una xiqueta educada, una xiqueta molt valenciana, molt fallera i una xiqueta que sàpia comportar-se en grup. Si una xica no és fallera, no és valenciana, no té un poc de cultura, pues pensem que no pot representar igual a la Cort d'Honor. I per a ell, el nou regidor de festes i president de la Junta Central Fallera que du uns mesos al càrrec, també serà tot nou enguany. Eventos de estreno, tots ho viurem com una primera ocasió i jo crec que seran pues, unes bones festes l'any 2012. Així que en 7 dies, només 7 dies, algunes d'elles començaran a viure el seu somni faller.